Avancem amb altres qüestions. Les presons de Lledoners, Batràs i Puig de les Basses han tornat a proposar el tercer grau per als nou líders independentistes empresonats. Aquest tercer grau els permetria sortir diàriament de la presó i tornar-hi només a dormir. La decisió arriba un mes després que el Tribunal Suprem els va revocar el règim penitenciari. El secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, Amand Calderó, ha anunciat la proposta, però que no serà efectiva fins que la Generalitat la ratifiqui i la Fiscalia també hi pot recórrer en contra.